Li passo la paraula al senyor Agustí Carles. Sí, bona tarda, presidenta. M'agradaria, com li vaig comentar, que m'agradaria repartir entre els representants dels diferents partits polítics unes fotocòpies, si algú m'ho pot ajudar. Ho dic perquè és molt il·lustratiu, ho dic perquè com anem a parlar de la Policia Nacional, doncs explicar exactament què és el DAO, què és la Comissaria d'Informació i què és la Comissaria de la Policia Judicial, perquè si no parlem en abstracte i crec que sobre aquests plànols poden ser molt interessants les meves explicacions. Molt bé. Per què drets, finalment, després de molts mesos de treballar juntament amb l'Institut de Drets Humans, ens hem ja preparat per poder fer aquesta querella i començar ja les accions judicials? Per què? Perquè si es fixen bé, senyors diputats, portem des del 2011 elecció rere elecció, sempre amb una filtració d'una notícia falsa, sempre afectant tots els processos electorals amb històries que després es prova que no serveixen per res, i creiem, com a representant dels ciutadans i juristes que som, que tenim dret a poder votar a les eleccions tranquil·lament, sense cap interferència, i ho diem perquè el pluralisme polític, la llibertat ideològica, ens ha de permetre això. I per què? Perquè un dret fonamental, que és el dret a rebre informació veraç, que ens oblidem sempre. Això dels diaris, de la premsa, està molt bé, però hi ha un dret constitucional que jo tinc dret a que el que m'informin és veraç. I darrerament, i l'Operació Catalunya és un exemple, no s'està procedint així. Per tant, estem parlant de drets fonamentals, creiem que prou importants, i crec que algú, d'alguna manera, hauria de posar en marxa, ja que, com hem sentit, la Fiscalia encara no s'hi ha posat. Per explicar l'Operació Catalunya, ho faré cronològicament, i crec que és interessant prendre punts, perquè he vist un seguit de compareixences i crec que estan quasi tots els que haurien d'estar. Ho faré cronològic perquè la cronologia dels fets explica tot el que acabarà passant. Situem-nos l'any 2009. 2009, esclata el cas Palau, 23 de juliol. Lògicament, és la societat obre els ulls, cas Palau. 13 d'octubre, cas Pretòria. També ho posa en marxa, en aquest cas, la Guàrdia Civil. El cas Palau, Mossos d'Esquadra. És important dir els cossos, perquè són procediments que han fet el seu curs i han arribat al final. Ho dic perquè els de la Policia Nacional, com veurem, sempre queden avortats. Curiós. Què ens trobem als 2009? El 13 de setembre del 2009 hi ha la primera consulta d'Arenys de Munt. Per tant, el moviment secessionista, que és el moviment independentista, comença a treure el cap. I crec que és important la dada. I el 26 de novembre del 2009 surt aquella famosa editorial de tots els diaris advertint el Tribunal Constitucional de dir compte que això va en sèrio. Per tant, 2009. Acaba el 2009. 2010, què ens passa? Passa un fet molt important. 14 de gener del 2010, Andorra firma amb Espanya, i ho adjunto i ho aporto, el tractat pel qual s'intercanvia informació fiscal a petició d'un jutge o de la Hisenda Pública. Això entra en vigor, i la data és important, l'11 de febrer del 2010. Per tant, durant un any, tots les persones, societats que tenen béns a Andorra, han de saber que si un jutge espanyol o una inspecció fiscal amb uns fets acreditats demana informació, se li podrà donar. Una altra dada important és que gràcies a aquest conveni el firma el president Jaume Bartomeu, que també està citat a aquesta comissió, per tant li podeu fer totes les preguntes que creieu oportunes. En Jaume Bartomeu després deixa la política i és lletrat, que acaba sent lletrat en una primera etapa del senyor Estierco. Crec que és important. Això provoca que, gràcies a aquesta obertura, el 18 de març del 2010, BPA, Banca Privada d'Andorra, pot obrir una sucursal o pot comprar un banc espanyol i compra Banco Madrid. Dada també important amb tota la seqüència del que després vindrà. Què provoca això? Que la primera vegada un banc andorrà té la possibilitat de tenir un banc espanyol. Això de cara als clients que tenien diners a Andorra i de cara a regularitzar-ho és un atractiu, com després veurem. Per això BPA i Banco Madrid acaba sent l'objectiu de l'Operació Catalunya. El 12 de maig del 2010 és quan el senyor Zapatero anuncia les retallades, per tant ja comencem a veure que la legislatura comença a muntar símptomes de fatiga.
Tres personatges que vull identificar. Què estava fent el senyor Fernández Díaz el 2010? El senyor Fernández Díaz era el vicepresident del Parlament Espanyol. Un càrrec important, un home important, estava a l'oposició en aquell moment. Jorge Moragas, una altra persona important, un home de carrera diplomàtica, important la dada, ho dic pel que després diré, i després un polític, lògicament, també del PP, que estava a Madrid. I després teníem a la senyora Alicia Sánchez Camacho, que en aquell moment era senadora i presidenta del Partit Popular. Estem l'any 2010. El 27 de juny del 2010 surt la sentència de l'Estatut i és quan hi ha un daltabaix. És quan hi ha el que tots sabem, doncs, que hi ha una reacció. Sentència de l'Estatut que provoca, que s'anuncia que el 10 de juliol hi haurà la gran manifestació a la que es diu som una nació, nosaltres decidim. Entre aquest ínterin, per això ho explico, entre el 27 de juny i el 10 de juliol hi ha el dinar de la Camarga, 7 de juliol del 2010, dia de Sant Fermín, com va dir algú aquí. Per tant, aquest dinar de la Camarga creiem que és important perquè la senadora Alicia Sánchez Camacho, repeteixo, senadora i presidenta del PP, parla i dina amb una altra senyora de bon veure, Vicky Álvarez, i allà parlen el que tots sabem. 2010, s'acaba aquí. Però clar, el moviment secessionista, el moviment independentista, el país comença a bullir. Què provoca això? Que es convoquin eleccions per part del president Montilla i arribem a les eleccions que guanya el president, que guanya després el president Mas, en el que el Partit Popular treu 18 diputats. Per tant, la situació queda calmada. El Partit Popular treu una bona, treu un bon resultat i aquella reunió de la Camarga, aquella conversa de la Camarga, queda allà. Què es havia explicat allà? Doncs, principi, delictes d'evasió fiscal. Qui els havia fet? Es parlava, no?, del primogènit Pujol, però tampoc ha de descartar que ho pogués fer la Vicky Álvarez, perquè deien que pujaven amb el cotxe, per tant pujaven dos. Bueno, allò queda en silenci. Aquella conversa queda parada. Per què queda parada? Perquè comencem a analitzar què passa políticament. En aquell moment el Partit Popular s'apropa a Convergència i Unió i hi ha un entendiment, que diguem en castellà, hi ha una entesa entre ells. Què provoca això? Doncs provoca que no hi hagi cap necessitat d'utilitzar aquestes converses, senzillament. Molt bé. Arribem al desembre del 2010-2011. És un moment crític en què totes les persones que tenen diners a Andorra saben que s'han de moure i com s'han de moure. Doncs perquè no siguin investigats i demanen informació, han de desaparèixer ells i passar-ho tot a nom de fundacions o societats, que és el que diu l'acord. Recordem, per això ho apunto, que justament el desembre del 2010 i gener del 2011 és el famós pantallazo en què apareix la senyora Marta Ferrusola i els seus fills aportant uns diners. Molt bé. Què trobem? Una altra cosa interessant. Dins d'aquesta entesa entre PP i el Convergència, el juliol del 2011 es nombra el senyor Daniel de Alfonso. Neix d'aquesta entesa entre els dos partits i d'altres. I això és important. I molt bé, i així arribem a la majoria absoluta del senyor Rajoy, 20 de novembre del 2011. Què provoca la majoria absoluta del senyor Rajoy? Una cosa molt important. Primera, es dicta el Real Decret 1823-2011, on el Centre Nacional d'Intel·ligència deixa de dependre del Ministeri de Defensa i passa de vicepresidenta. Per tant, hi ha un recrec que canvia el Ministeri i diu el CNI ja no dependrà de Defensa, sinó vicepresidència. Correcte, i això és molt important per tot el que vindrà després. Per què és important? Perquè a més a més fan una segona cosa, separen la Guàrdia Civil i la Policia Nacional, els separen, fan dues coses independents. El senyor Zapatero els havia ajuntat i aquí les separa, de manera que ja no tenen comunicació. Això és important perquè es crea una Policia Nacional totalment independent. Per què serveix el Centre Nacional d'Intel·ligència? El Centre Nacional d'Intel·ligència està previst, té una llei del 2002, i està previst per fer informacions d'intel·ligència, però senzillament per informar el govern de coses que estan passant al país. Ni són agents de l'autoritat, ni són policies, ni poden actuar, ni poden perseguir. Correcte? Per tant, i llavors, poden fer punxades telefòniques al CNI? Sí. Poden fer si demanen permís a un magistrat del Tribunal Suprem. Pot fer escorcolls? Sí, si demana permís a un magistrat del Tribunal Suprem. Però té les funcions molt limitades al CNI.
i això en som conscients, que d'aquest serveix tota la informació si després no la pots derivar, perquè aquesta informació no es pot judicialitzar. Ha d'haver-hi un cos especialitzat que ho faci. Aquí és quan el ministre de Defensa, perdó, el ministre de l'Interior, Fernández Díaz, nomena director general a l'Ignacio Cosidó, i aquests senyors nombren i creen el que us ha portat a la famosa direcció adjunta operativa. I aquí és on nombren el comissari Eugenio Pino. El senyor Eugenio Pino, lògicament, quan tu arribes a un càrrec, doncs fa tot un staff de gent de confiança, uns agents molt concrets, per exemple, el comissari José Ángel Fuentes Lago, en José Luis Oliveras, en Bonifacio Díaz, que és un inspector en cap que havia estat degregat a Andorra, per tant, tenia coneixements, havia estat molts anys a Andorra, sabia què estava passant allà, i va buscar a la policia judicial José Manuel Villarejo. Molt bé. Per altra banda, si mireu l'anagrama que us he portat, hi ha la DAO, i de la DAO depèn el Ministeri, perdó, depèn l'Unitat d'Afers Interns. Aquesta Unitat d'Afers Interns està dirigida pel senyor Marcelino Martín Blas i l'inspector és en Robert López. Si mireu l'organigrama, veureu que hi ha una unitat que es diu BAO. Brigada està totalment a la dreta. La Brigada Operativa d'Apoyo. La BAO, ningú sap què és. Ni la llei. Ni la llei. Vull dir, són uns agents que estan allà. Molt bé. A partir d'aquí, què ens trobem? Que cal investigar, però tota aquesta informació que tenim important l'hem de saber canalitzar. Com s'hauria de canalitzar la informació? Com veieu en els altres organigrames, s'hauria d'anar a la comissaria d'informació i després, per judicialitzar-ho, comissaria de la policia judicial. Fins aquí cap problema. En quant al senyor Moragas, sempre diem el senyor Moragas és el cap del gabinet del senyor president, el senyor Rajoy, és cert, però té una funció també molt important. És nombrat secretari del Consell de Seguretat Nacional. Secretari del Consell de Seguretat Nacional està a totes les reunions de Seguretat Nacional on està el senyor Rajoy, on està la Soraya, on està el Fernández Díaz, on estan tots els ministres. L'any 2012 es crea un real decret, es dicta un real decret, on s'organitza la DAO. I allà s'explica exactament què farà cada funció. En cap d'aquestes funcions, i això és important, en cap d'aquestes funcions es diu que es crea cap unitat d'intel·ligència. Cap. Es creen unitats, com diu aquí, d'assumptes interns, de planificació, però estan parlant d'organització policial, de quants policies necessitem, de quants policies van cap aquí i cap allà. Dins d'aquest organigrama és on es crea la unitat d'intel·ligència, que després s'anomena periodísticament Operació Catalunya. En aquest buit legal, tot aquest aspecte que queda aquí, es crea un grup de policies que el que fan és, fora del CNI, i amb informació del CNI, comencen en marxa, posen en marxa investigacions. Investigacions que hauria de fer la comissaria de policia judicial, però com són tècniques o són informacions que no es poden aconseguir de manera legal, agafen el propòsit, creen aquesta unitat, això presumptament, evidentment, de posar en marxa tot tipus d'investigacions. No només el tema de la independència de Catalunya, sinó partits polítics, terrorisme, etc. Què ens trobem? Que cap a mitjans del 2012 el PP i CiU trenquen relacions per motius polítics i això és el daltabaix, és el trencament que provoca que tenim una dada important i és que mesos abans el govern del senyor Rajoy havia donat ordres de permetre l'amnistia fiscal. Per tant, ens trobem que durant tot el 2012 l'amnistia fiscal era un reclam perquè la gent que tingués diners fora els afloressin. Què succeeix aquí? Que aquests diners els afloren i el Ministeri de l'Economia, evidentment, coneix el nom de totes les persones que tenien diner fora, amb el compromís que no es podia investigar. De dir, ho heu portat, no preguntem, cobrem el 10% i s'ha acabat. L'amnistia fiscal acaba el 30 de novembre del 2012. Què entenem nosaltres que passa aquí? Entenem, arran de tot el que anem estudiant, que, pel que sembla, la mare o la senyora Ferrusola i els seus fills Pujol
regularitzen, mitjançant el Banco Madrid, regularitzen tota la seva inspecció fiscal. De manera que el Ministeri sap que aquests senyors tenien diner fora. Però es troben el gran dilema. Com els investiguem? Si ens acaben d'aflorar, ens ho acaben de dir, no els puc investigar. Aquest és el dilema. Aquí comença l'operació Catalunya, entenem nosaltres. Com es posa en marxa això? Ja vaig acabant. Com es posa en marxa? Doncs diuen, on són els diners? BPA. Molt bé. Hem de buscar operacions en què estigui implicada BPA. I nosaltres entenem que l'operació Catalunya també té relació amb l'operació Emperador de Gaoping. L'operació Gaoping està totalment relacionada perquè tots els comptes estan al BPA. Una altra operació que també té relació, l'operació Clotilde. Tots els comptes del senyor Petrov russos estan a BPA. Tot això és un magma d'informació que permet enviar als Estats Units per després poder dir-li als Estats Units, ho veieu com aquest banc té seriosos problemes? En totes les festes jurídiques sempre surt. Ho dic perquè es vagi entenent una mica què és l'operació Catalunya, és una cosa complexa. Per això la gent diu, per què no fiqueu una querella? Perquè és complexa, com podeu veure. Aleshores, què més forma part de l'operació Catalunya al nostre entendre? Forma part de l'operació Catalunya tot l'expedient que es posa en marxa davant del jutge Ruz, a partir de la denúncia que fa la senyora Vicky Álvarez. Entenem que forma part de l'operació Catalunya, després explicarem tota la història de Método 3, tot això és operació Catalunya, i després ho explicarem. Entenem que també és operació Catalunya la portada de la Razón amb 33 jutges que van sortir els seus DNIs, i entenem que és l'operació Catalunya, evidentment, tota l'operació BPA, que si volen després els explicaré més detalladament. Dos fets importants. També és operació Catalunya tota la trama que va quedar afectada al senyor Trias. Tot això són preguntes i proves i documents que es veuen després que són falsos, però tot això es filtra a la premsa i es posa en marxa. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies.